des de Lucas fora de l'àrea. Mare meva, quina badada, i podries expulsar en Lucas Nunes Sanaker. La pilota, el primer pal, la rebatada, gol, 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 gol. Miguel Núñez, Miguel Núñez, Miguel Núñez, Miguel Núñez. La seva centrada, rematada i el gol. La jugada que continua, la centrada, rematada i el gol. Però l'àrbitre diu que no, l'àrbitre diu que no, no sé si l'ha anul·lat. Sí, sí, l'ha anul·lat, l'ha anul·lat. I s'acaba el partit.